Què passa a Mallorca? Avui, 8 de juny, amb motiu de la Diada del Medi Ambient, han fet una taula informativa per sensibilitzar i denunciar el creixement urbanístic i consum del territori. El 2015 i 2021 a Mallorca s'ha artificialitzat una superfície d'11,2 quilòmetres equivalents a 1.400 camps de futbol. El 70% d'aquestes superfícies eren superfícies agràries i forestals, intactes fins ara, que equivalen a 1.000 camps de futbol. Lluny de revertir aquesta situació actual del govern de les Illes Balears, que s'aprovarà una llei d'amnistia urbanística en el proper ple. Aquesta llei és una amenaça contra el medi ambient. Per què? Perquè regularà aquelles construccions il·legals i el creixement urbanístic. Deim no a la llei d'amnistia urbanística. Mallorca és per viure, no per especular. Mallorca no és per.